Hola i benvinguts. En aquest darrer vídeo dels qualificadors tant de Moodle com de Classroom veurem com aconseguir l'exportació de les dades i qualificacions que hem anat assignant al nostre alumnat durant el nostre treball docent en uns fulls de càlcul molt més fàcils de manipular, on podrem aplicar les nostres fórmules i extreure les nostres conclusions. Començarem pel qualificador del Moodle, com sempre, el nostre curs Moodle Exemple. Anem a qualificacions. Recordo que el que hem fet és tenir un conjunt de tasques que veiem aquí, amb aquestes qualificacions, i que fins i tot en el darrer videotutorial vam fer un exemple de categoria nova que tenim aquí. Si ho volem recordar o veure més visual, ho tindrem aquí. Vam dir que això seria l'exemple de categoria nova seria ponderada i podem posar, per exemple, que això valgui un 0,25 i això un 0,75. D'acord? Un 0,75. Deixem els canvis. Ho poso perquè és important des del punt de vista de l'acció que farem a continuació. Visualitzem les notes, les tenim aquí, les podem desplegar senceres, on podrem veure l'exemple de categoria i totes les notes. Molt bé. Si jo el que vull és aconseguir totes aquestes qualificacions en un format de l'estil full de càlcul, l'únic que hauré de fer és seleccionar aquesta opció final que posa Exporta. Li donem a Exporta i tindrem que podrem seleccionar els grups que jo vulgui exportar, si tinc grups diferents, si vull utilitzar un full de càlcul d'OpenOffice, un fitxer de, text pla, un fitxer de càlcul d'Excel, un fitxer de XML. Jo utilitzaré el full de càlcul d'Excel i podrem escollir què volem exportar. Ho podem deseleccionar tot i dir, doncs jo només vull aquestes dues tasques. O podem seleccionar tot allò que vulguem. Recordo que aquestes 4 serien les tasques que tinc fetes en el qualificador, pròpiament dites, i això són categories que s'han afegit. D'acord? Un total d'una categoria i el total del curs. Tinc més opcions, d'acord? Que podem posar, quin tipus d'exportació, si volem percentatge lletra, nombre de decimals, el que vulguem. Si tenim dubtes de qualsevol paràmetre, li donem a l'interrogant i seria tan senzill com això. Una vegada hem seleccionat allò que volem, li donem a baixa, se'ns genera la descàrrega del fitxer. L'únic que hem de fer és obrir, en aquest cas, l'Excel, i fixeu-vos que tenim totes les categories. Tenim totes les dades que ens dona el Moodle, en aquest cas, nom, cognom, un número ID, institució, aquestes són dades que venen per defecte, i després, si ampliem, veiem que ens dona que la tasca 1, la tasca 2, la tasca 3, la tasca exemple, i aquí tindríeu la tasca, el total d'aquesta categoria nova, però no ens marca quines tasques participen d'aquesta categoria. D'acord? I el total del curs. El més important és que us fixeu, he habilitat l'edició, no només la visualització, és que encara que nosaltres fem totes les fórmules que vulguem, aquí no es trasllada cap tipus de fórmula. Només es traslladen les qualificacions. Posteriorment, nosaltres podem aplicar aquí formats condicionals, fórmules, el que nosaltres vulguem, perquè no deixa de ser un full de càlcul. Això seria el procés d'exportació que existeix en Moodle. Anem a veure el mateix, però en Google Classroom, com sempre.
Accedim al Google Classroom, anem a la secció notes i tenim aquesta configuració. L'exportació de les notes no es fa des de la secció notes, encara que sembli mentida, d'acord? Sinó que es fa des de qualsevol de les tasques que hi ha aquí. Anem a aquesta mateixa exemple de fòrum. Veieu? Tenim aquí quants alumnes, qui ha contestat, qui no, tota aquesta informació que ens donen. I si accedim aquí, a la rodeta superior dreta, el que podrem fer és copiar totes les notes en full de càlcul, baixar totes les notes en format CSV i baixar només aquestes notes d'aquesta tasca en format CSV. Anem a donar-li a la primera opció i aquí veurem com funciona el Google Workspace, que el que fa és que ens genera automàticament un Google Sheet, un full de càlcul de Google, del nostre espai, amb la data d'aquesta exportació, el títol del nostre curs i tota aquesta informació amb notes. I tenim una altra vegada totes les notes, d'acord? I en aquesta situació, fixeu-vos que encara que tinguem, i us ho torno a mostrar, aquestes categories, categoria 1, categoria 2, categoria 3, aquí, vale? E6, E7, d'acord? És a dir, aquí torna a no traspassar cap tipus d'informació o fórmula. D'acord? Aquí només és una fórmula que em fa la mitja d'aquestes puntuacions que hi ha aquí. Vale? Però no em trasllada ni les categories ni res. Què puc fer? Doncs treballar com si fos un full de càlcul, en aquest cas en línia, de Google, utilitzant les fórmules necessàries per treballar i treure l'anàlisi de les dades. Com podeu veure, l'exportació és un mecanisme de poder treballar les dades, de fer l'analítica corresponent d'una forma molt senzilla sense tenir gairebé coneixements del que serien els sistemes de qualificadors. L'únic que he de saber és quines d'aquelles tasques són les que jo vull puntuar. Per exemple, si jo aquesta no la vull puntuar, doncs suprimeixo la columna i continuo mantenint les dades que he qualificat dels meus companys, de l'alumnat que tingui en aquesta classe. Això és tot. Fins la propera.